Atents a la realitat del país, avui ens acompanya una altra alcaldessa d'una ciutat important de Catalunya, aquí al plató de l'Ara. És l'alcaldessa de Girona, Marta Madrenas. Alcaldessa, gràcies per acompanyar-nos. Estic encantada, gràcies per convidar-me. Regidora de l'Ajuntament de Girona des del 2011, segona tinent d'alcalde amb Carles Puigdemont, a qui va succeir després d'uns mesos quan Puigdemont es va convertir el 2016 en president de la Generalitat. A les eleccions municipals del 2019, cap de llista de Junts per Catalunya, guanya amb claretat, 9 regidors, prop del 31% dels vots. Puigdemont tenia el 32% dels vots i 10 regidors, vull dir que si fa no fa. I ara, no fa gaire, el 23 de maig, va anunciar que no repetiria per coherència. Tot i que el 19 de juny va passar això. I és que en qüestió de 6 hores, en un diumenge a la tarda històric, resulta que el Girona Futbol Club i el Bàsquet Girona van pujar a primera divisió i van deixar la ciutat, doncs, en aquest sentit, a la mateixa categoria que Barcelona, València, Madrid, Bilbao, Sevilla, no? Amb dos equips, en els dos equips de futbol i de bàsquet, els dos esports d'equip més populars al nostre país, a la primera divisió. I aquí tenen l'alcaldessa amb el micròfon, amb el del Figeli i el Marc Gasol, presumint de Girona, esclar, naturalment. No? I no va pensar que potser era un mal moment per deixar-ho? No, de fet, penso que deixar les coses ben fetes, doncs està molt bé, no? Va ser increïble, eh? Era de pell de gallina, els carrers de Girona van explosionar de felicitat, d'orgull, no sé, va ser una gesta, dues gestes que segurament no oblidarem, segurament mai, a nivell de ciutat, i de veritat molt, molt feliços, molt contents, i un alè de força, d'orgull gironí, aquest orgull gironí que sí, porten que a les samarretes. Sí, que vostès normalment no en tenen. Normalment no, ja som no una mica gaire. Així, això també, teniu raó, eh? A vegades som una mica... No, està bé, però sí, sí. Es poden comptar els beneficis, més enllà de les qüestions psicològiques, morals, d'autoestima, es poden comptar els beneficis per a una ciutat com Girona, del doble ascens? Sí, sí que es poden comptar, però de veritat que jo cada vegada que me parlen de tots els beneficis, destaco els altres, eh? Perquè a l'estat d'ànima, l'optimisme, l'orgull, la força, el saber que amb sacrificis pot aconseguir tot, són exemples, són referents per tota la ciutadania que després ajuden molt més possiblement que un retorn econòmic directe, puntual. Eh? La Cambra de Comerç va fer un estudi fa temps en què va determinar en 40 milions d'euros el fet de que aquests dos equips estiguessin a les màximes categories. Per tant, direm que està comptabilitzat en aquest sentit, eh? Podríem dir que... Bé, el cas és que, com dic, el 23 de maig vostè va anunciar que plegava. De què s'ha cansat? No m'he cansat. De fet, estic forta, tinc moltes ganes de treballar i amb moltes idees i veient molts reptes, però també és cert que en ocasions que m'ha preguntat, jo mai m'havia compromès, a que només faria dos mandats, jo no ho vaig dir mai. Però sí que és veritat que a vegades quan me preguntaven què opinava sobre aquest tema, jo sempre deia que era molt bo que en ciutats així importants, no en tots els municipis, perquè en municipis petits al revés, és molt complicat, és molt difícil trobar persones que vulguin destinar de forma tan altruista doncs, la seva vida posant a disposició del servei de tota la ciutadania, i és molt proper tot i és molt més difícil a vegades en alguns aspectes en municipis petits, i per tant els que tenen confiança de la seva ciutadania endavant les atxes i tant de temps com es, la ciutadania vulgui. Però vol dir que a Girona hi ha més capital intel·lectual, sí, on triar, diguéssim. Sí, exacte. Llavors, és diferent. En ciutats hi ha una mica més importants, o molt, com és Girona, jo ho veig diferent. I sí que entenc que els projectes tu els pots veure d'una determinada manera, és lògic que jo tingui una mirada concreta, i tot i que els reptes són els que són, els abordatges poden ser diferents, i a mi me sembla bo que hi hagin noves mirades cada poc temps. Cada poc temps no vull dir cada any, això seria ingestionable, però cada 8 anys, cada 2 mandats, me sembla prou adequat per dir aquesta era una mirada concreta, una manera de fer les coses d'una forma concreta, i per què no mirades diferents ara, que aquestes mirades diferents també siguin de persones solvents, rigoroses,
que tinguin coneixement, que, és a dir, això. Llavors jo també me sento molt tranquil·la pensant que puc tenir un relleu molt bo per la ciutat, que és la persona que proposem nosaltres des de Junts per Catalunya, que és l'Assumpció Puig, la fins ara poc exdegana del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, la primera dona que ho va ser, una dona solvent que ha treballat sempre en la vida privada, en el món privat, però que sap el que és gestionar també la cosa pública, que té moltíssima experiència i una mirada de ciutat molt clara, amb els reptes molt clars. Llavors, jo també me sento tranquil·la, no?, de tenir un relleu molt bo, molt solvent, no d'aquests, això que diguem, no?, de que sempre s'ha dedicat a la política, no, al revés. Ella ha fet la seva vida en la vida privada i ha sigut una gran professional i és una gran professional, i ara, al final de la seva carrera, decideix destinar un temps a la res pública. La crítica és que no la coneixen gaire a la ciutat perquè hi ha viscut poc temps. No és ben bé així, jo no ho veig ben bé així, crec que no és ben bé així, però tenim un any, igualment, ara s'estan fent un munt de trobades i reunions amb entitats i associacions, és a dir, tenim un any i per tant hi ha temps de sobre de conèixer-la, també doncs suposo que els mitjans també ajudareu a que també se la coneixi, com a tots els candidats, evidentment, però en definitiva jo crec que l'important és quan puguem donar a conèixer, ella pugui donar a conèixer el seu perfil, doncs crec que serà un perfil prou solvent i prou atractiu com perquè rebi la confiança dels ciutadans. Jo no crec que no sigui coneguda. El primer moment, quan es va dir el nom d'Assumpció Puig, potser hi havia gent que no relacionava. Clar, quan després saps que és la filla... Sí, però quan després saps, com jo m'he trobat al cap de dos dies d'haver-se comunicat, ah, perquè a Girona som una mica així, també som una mica poble. Ah, és la filla de Can Puig, de la pastisseria Puig, de l'argenteria, la dels xuxos de Girona, la de... Clar, ah, era l'arquitecte, sí. Llavors, clar, després sí, és a dir, va ser el primer moment que potser hi ha tants Puig, però a la que es va saber qui era i que a casa seu guardaven el terlà mentre no es feia la festa de la primavera, això tothom ja ho va sabent i ja va relacionant qui és l'Assumpció Puig i ja la cosa ja és diferent. O sigui que vostè no tenia un relleu natural en la persona de Maria Àngels Planes? Falta que hi hagin intencions de voler agafar aquests relleus, falten que hi hagin voluntats, falten moltes coses aquí. És a dir, jo tinc un equip extraordinari que tothom podria assumir aquestes o d'altres responsabilitats, perquè de veritat que tinc un equip molt potent, bueno, jo si me'n sento no molt sabia, orgullosa. Però si, vostè, si ells no sabien que vostè anava a plegar, potser tampoc els semblava oportú dir, escolta, a mi m'agradaria fer el pas. Som un equip absolutament unit i ens perquè coneixem no perfectament. Que vostè anava a plegar. No ho sabien, però igualment hem fet primàries i sempre hagués hagut, és a dir, aquí no hi han hagut coses fetes ni no fetes, vull dir, tothom que vulguis pot presentar. Però evidentment jo conec molt bé els regidors que formen equip amb mi i per tant sé què volen o si tenen expectatives o no, o si volen continuar o no, o si, vull dir, ho conec perfectament, som un equip molt unit, que ens hem fet amics i tot, per tant aquest tema no, ni tan sols ha sortit. Junts tenia amb vostè l'única alcaldessa de capital de província. No és fàcil anar... diguéssim, consolidant figures locals o nacionals i per tant, home, a més em sembla que la notícia que vostè plegava va ser poc després de l'anunci del Sertadi que no es presentaria de candidat a Barcelona i em diuen que Jordi Turull deia, bueno, sisplau, no m'ho poseu tan difícil, no? Sí, lògicament doncs, va ser doncs, una sorpresa per molts, lògicament, jo no ho havia parlat massa més. Una sorpresa i una pèrdua pel partit. Sí, ho entenc, i ho entenc perquè quan veus una alcaldia consolidada i que amb molt bones dades i amb enquestes molt positives cap a Junts, doncs suposo que te fa repensar. Però, clar, així mai faríem el que honestament creiem que s'ha de fer, no? Per tant, jo poso pel davant la pròpia coherència personal que crec que s'interpretarà com a coherència també de partit, de manera de fer les coses. Hi ha alguns partits, dos concretament, jo crec que tots ho podem dir, que s'han fartat de
i ho tenen en les seves pròpies normes, autonormes, de que no faran més de dos mandats. I, escolti, jo no ho he vist, no ho fan, no ho compleixen. Nosaltres, bé, mirem d'actuar honestament i és el que he volgut fer jo. Jo crec que és... ens hauríem de preguntar per què aquesta gent que sí que promet i assegura i compareix a demanar la confiança davant d'uns ciutadans que ha fet unes propostes i promeses concretes les incompleix d'aquesta manera tan... Clar, al moment poder mai el trobes, no? És veritat, jo estic en un moment dolç, la ciutat funciona, estic reconeguda, entre cometes, sempre hi ha de tot, lògicament, i crítiques i de tot, i segur que he comès errors, seguríssim. Però, vaja, potser aquests gestos d'honestedat a vegades potser no sovintegen i potser s'haurien d'exigir més i sobretot qui ho ha promès. Que deixi l'alcaldia no vol dir que deixi la política. No, és més, me vaig presentar ara també com a membre de l'executiva nacional, imagini si no la deixo. És a dir, jo vostè continuarà sent diputada al Parlament de Catalunya. Sí, continuo sent diputada. I oberta al que la vida política... li pugui portar? Obert a tot, no. És a dir, aquí estic per ajudar el partit. I per tant, jo crec en el projecte de Junts, crec que és el millor projecte per Catalunya en tots els àmbits, en els municipals i a nivell de país, i per tant, vull formar part d'aquest projecte i ajudar en tot el que estigui a les meves mans, a totes les persones, a tot aquest gran equip humà que formem Junts. Quan aquests dies estic demanant als alcaldes que passen pel plató de l'Ara una mica de balanç, tot i que és incomplert, perquè les eleccions són el maig de l'any que ve, gairebé, en fi, encara falta un any, però ja n'han passat més de tres, tothom diu que, clar, que la pandèmia els ha aixafat pel mig. La qual cosa és veritat, però també estalvia donar explicacions d'altres coses. Per exemple, jo recordo en el debat el 2019 que varen fer Girona, l'Ara, i parlaven, en el seu cas parlava també de reordenar l'entrada sud de la ciutat, i això ha quedat per fer. No, he de dir que no ha quedat per fer. Nosaltres sempre havíem dit que era una transformació que segur que era mínima 8 anys vista, perquè evidentment la transformació no la feia l'Ajuntament, sinó amb la col·laboració público-privada. I la veritat és que ara, amb la nova clínica Girona, que ja s'ha construït i ja s'ha fet tota l'urbanització del davant, s'ha començat a iniciar aquesta transformació. L'altra banda, la Casa de la Tecnologia, que aquesta sí que és assumit per nosaltres, estem ara ja aprovant el projecte, per tant, en res començarem les obres també d'aquest espai. L'antiga fàbrica Simón, que això ho ha de fer la Generalitat, també ja estem treballant amb l'urbanització d'aquesta part, i després ens queda tot un sector en naus, entremig de tot això, en què ja estan havent-hi moviments molt seriosos d'adquisició de tot això, molt seriosos, estem treballant-hi ja, i per tant poden haver-hi ja modificacions, de fet, més ràpides de les que ens pensàvem. Evidentment això no es fa en 4 anys, no ho havien imaginat mai, però és posar les coses fàcils a l'empresa privada perquè puguin ells desenvolupar aquests sectors com es fa ara sempre l'urbanisme actual. Girona està millor ara que el 2019? De fet, amb dades hauria de dir que sí. Amb dades, amb rigor hauria de dir que sí, però estem preocupats pel que pugui esdevenir passat a l'estiu, perquè ens arriben unes notícies que ens preocupen i per tant podria ser molt irresponsable per part meva dir sí. Les dades són més bones. Per exemple, els negocis, no comerços, els negocis que teníem oberts abans del 2019, al tancar el 2019, eren uns 1.600. Sempre hem estat entre 1.500 i 1.600 negocis. Ara estem a punt d'arribar als 1.800. Estem més bé en aquest aspecte? Sí. Hem augmentat... Girona som la ciutat de més de 75.000 habitants de tot Catalunya, que tenim una més alta densitat comercial. Ho teníem abans de la pandèmia i ara encara hem augmentat una mica més la diferència. Perfecte. Girona som la ciutat de més de 60.000 habitants que fa una gestió millor dels residus, és un tema molt important. De fet, vam ser l'única ciutat de més de 60.000 habitants que vam superar aquest 50% exigible el 2020 per Europa, l'única, només vam complir nosaltres, de les grans.
continuem mantenint, perquè estem fent tota una transformació del tema de la gestió de residus en contenidors intel·ligents, no m'agrada dir-ho així, porta a porta agrupat, sí que m'agrada dir-ho així, que creiem que podrem tenir i estem tenint molt bons resultats en aquest aspecte. Si anem a l'atur, clar, no es pot comparar, tornem a estar, tot i que hem augmentat molt la població, tornem a estar en xifres, doncs, molt, mai diré que són bones, perquè mentre hi hagi una sola persona inscrita a l'atur... Però són menys dolentes. Però són menys, sí, no, són prou bones, la veritat, ens acostem molt a quan parlàvem de plena ocupació. Hi ha un tema, una dada que crec que explica bé, perquè comparant també, doncs pots explicar millor si estàs anant bé o no tant, no? Els darrers 10 anys, que... Bueno, anava a dir que és des de quan governem. No, els darrers 10 anys. Girona augmenta, Catalunya, la mitjana d'augment de la població, és a dir, a on va la gent, a les ciutats on se poden construir els projectes vitals i professionals en garanties, que te sents segura, que te sents còmode, que vius bé, que augmenta els darrers 10 anys de mitjana Catalunya de la població, 2,8%. Hem augmentat tot Catalunya. Barcelona, 0,9. Lleida, 0,01. Tarragona, 1,1. Girona, 5,8. Girona està bé si la gent hi vol venir a viure, si la gent s'hi sent bé, si és una ciutat atractiva, aquí pots construir els teus projectes en garanties. Jo crec que és la mostra, aquest augment molt per sobre de la mitjana de Catalunya, de que la ciutat funciona. Tenim molts reptes, tenim moltes coses a solucionar. No sóc triomfalista, Aleshores, no vaig de... Per exemple, el trasllat de l'Hospital Trueta. Sí, perfecte. Farem, faran, nosaltres no, la Generalitat, la Universitat, centres de recerca, tots conjuntament construiran un parc de salut, no el Trueta, un parc de salut extraordinari que ha de venir també a ajudar a la transformació econòmica i també en hàbits saludables, segur, de la nostra ciutat i de tot l'entorn. I per tant, molt feliç de que se pugui fer allà. Estem treballant molt intensament amb totes les eines urbanístiques per habilitar tot el que sigui necessari perquè es pugui començar quan més aviat millor, com a mínim el Trueta. Després hi ha d'altres coses que corresponen a la universitat o a centres de recerca que tenen interès en anar allà, o a nosaltres també a fer espais residencials per exemple, estudiants. Què s'haurà quedat amb les ganes de fer? Uf, clar, de fet moltes coses, perquè tens moltes idees i que t'agradaria desenvolupar, no? A mi sempre ha sigut una obsessió per mi tot el tema tecnològic i digital, és a dir, el poder estar en la màquina d'aquest tren, aquesta revolució, quarta revolució industrial, que és la digital i tecnològica. Perquè crec que només aporta que avantatges, més construcció d'estat de benestar i, per tant, ajudar molt a la ciutadania, empreses, etc. No? I he començat, ja tenim forces coses avançades, però m'agradaria que veure ja el resultat d'algunes, de moltes de les coses que hem iniciat i que estic segura que transformaran a Girona en un pol tecnològic important. I n'estic segura, però no a nivell de Barcelona, no m'estic referint a això, no? Sinó que de baix a dalt tindrem una ciutat empoderada digitalment i tecnològicament, tindrem les infraestructures, que això és el més difícil, necessàries per després poder tenir eines de ciutat intel·ligent, de gestió de ciutat intel·ligent, i tindrem també les eines, que ara, com he dit, comencem aviat la construcció, la remodelació de la Casa de la Tecnologia, tindrem una Casa de la Tecnologia a Girona amb un Museu de les Matemàtiques, posem les eines perquè a Girona tinguem moltes més vocacions tecnològiques, que ho veig imprescindible i un escenari de futur. Necessitem més vocacions tecnològiques en tots els nivells, no només universitaris, en tots els nivells, i més vocacions tecnològiques femenines, que és el nostre punt feble de tot el, bueno, de tot el planeta, anava a dir de tot el país, no, de tot el planeta. No hi ha prou dones que es dediquin a això i, per tant, anem quedant coixos. Llavors, tot aquest projecte, clar, durant la pandèmia,
no ens vam estar només gestionant la pandèmia, que va ser brutal. Durant la pandèmia vam participar en la possibilitat de ser Girona la seu del Centre Blockchain de Catalunya. El blockchain, diuen els experts, que és la màquina a vapor de la tecnologia del futur. Per tant, és essencial també poder-ne tenir. I vam aconseguir tenir-lo a Girona, treballant tota la candidatura, durant temps. És a dir, voldria que Girona es convertís també en aquest referent, ho dic sense complexos, europeu, en ciutat digital tecnològica, però de baix a dalt, en tots sentits, no que vinguin quatre empreses tecnològiques i ja està, sinó amb ciutadania empoderada digitalment, tecnològicament, i amb aquesta ciutat intel·ligent i amb moltes més vocacions tecnològiques. Doncs això me sabrà greu perquè ho he treballat molt, és un tema molt personal, un repte que me vaig autoimposar jo, i haurem fet molts passos, estarà molt enfocat, però clar, encara no tindrem els resultats de tot això. Els tuits de l'alcalde Nadal sobre l'estat de Girona evidencien una certa descurança, i a vegades un no sap fins on és un problema de civisme i a on comença el problema d'un ajuntament que no s'hi mira prou. Li han semblat justos? A veure, és cert que l'alcalde Nadal no se posa en tema neteja. En canvi, nosaltres hem sigut molt crítics en tema neteja. Per què no es posa en tema neteja? Perquè el contracte era dels socialistes i nosaltres hem hagut de gestionar durant tots aquests anys el contracte que ens va venir acabat de fer quan vam entrar nosaltres, un contracte que no era nostre. Què passava amb aquest contracte? A veure, lògicament hi ha coses que no són ni de mala fe ni de feina mal feta, sinó per què s'havia de pensar que creixeria tant i tant Girona o no, no? Doncs ara és un èxit i les coses han quedat curtes. També hi havia errors. També es va treure l'aigua, per exemple, i això és un problema. I dona sense... Clar, jo, si cau un gelat a terra, per no dir una altra cosa, he d'esperar que plogui. I això era un contracte heretat. Amb neteja, que nosaltres en som crítics, i per sort, ara ja tenim el nou contracte, que estem ja a punt d'adjudicar-lo, i entre setembre i octubre iniciem un nou contracte de neteja, aquest sí el nostre, de la ciutat de Girona. Augmenta molt el pressupost. Sí. Augmenta potser un 20% el pressupost. També és cert que era deficient, no dic que fos un problema, perquè s'han fet nous barris i no ho critico tampoc. Una part sí que la critico. Però s'havia quedat petit, diguéssim. Sí, s'havia quedat petit i això no és culpa de... De quines magnituds estem parlant? Sí, d'un 20% ben bé més. I en xifres absolutes, sí, aproximadament? Doncs no us ho sabria dir, em sembla que són 3 milions i mig al mes, ara seran 3 milions i mig al mes, doncs un 20% menys. Sí, és important, però també és una reivindicació que la ciutadania té molt intensa. Aquí tenim un problema, en la gestió dels residus, que ens hi trobem totes les ciutats de Catalunya, que tenim un problema molt important, que això és civisme, perquè al matí, quan a les 7 del matí totes les escombraries del voltant dels contenidors estan perfectament recollides i els contenidors estan recollits i tot, però a les 12 ja te trobes ple de bosses d'escombraria, deixalles al voltant dels contenidors. Això ens passa arreu, ho parlo amb tots els alcaldes i alcaldesses, això és clarament incivisme perquè a la nit ho tornem a netejar i a buidar tot, i això no pot ser. I aquí, qui interpreta... És a dir, això no és brutícia, no és brutícia, perquè estan... Però això dona sensació de brutícia. Sí, o de ciutat deixada. De ciutat deixada. Sí, sí. I tenim un altre gran problema a la ciutat, jo és que aprofito i ho dic, que és el tema de les herbes urbanes, les herbes hi ha... En els escocells ara ja està més ben vist i m'assembla lògic. Nosaltres fins i tot ara hem plantat algunes espècies concretes per la biodiversitat, que hi poden haver-hi marietes i tal, per les plagues. Vull dir que els escocells ja no planteja un problema. Però hem de recordar que es va prohibir utilitzar el glifosat que s'utilitzava anys enrere. Que es considera que és una substància que no és saludable, contaminant, i fins i tot alguns diuen que cancerígena. No ho sé, però es va prohibir el glifosat. No s'ha trobat cap producte que substitueixi el glifosat. L'única cosa que pot substituir el glifosat és tenir una munió de persones i persones i persones i persones arrencant les herbes. Bé, doncs el que feien d'altres responsables públics ara no es pot fer.
me sembla adequada, depèn de quines crítiques, d'algú que ha estat responsable públic i que sap què es pot fer i què es pot fer, a mi no m'ho sembla, no me sembla responsable. Coneguent això, si no es coneix això, tot és criticable. Coneguent això, no. Quina solució hi ha? No es troba, no es troba. I això ens hi trobem molts ajuntaments. Vas per Europa i veus que directament deixen les herbes, les deixen i ja està, les deixen créixer i hi ha herbes. Això és brutícia, això és ciutat deixada. Brutícia no és. Ciutat és descurança deixada. O... Sí. Bé, hem de decidir, volem contractar 40 persones per treure herbes o volem dedicar aquests recursos d'altres polítiques. Sí, el que m'està dient és que vostè està igual, almenys, a sobre de la ciutat que ho pogués estar Joaquim Nadal a la seva època. Home, absolutament. Jo crec que absolutament això, jo no crec que ningú ho posi en dubte. A vegades, doncs bé, doncs, es poden fer comentaris més polítics i que, bueno, no passa res, no passa res, si tenim bon rotllo. Però hi ha temes que algú que ha estat responsable públic coneguent la situació actual de les coses, hi han coses que es feien abans que ara serien delicte, no passa res. Jo poc diré de què feien. És normal, ho feia tothom, era lògic, era normal, era adequat, temes de requalificacions urbanístiques, ja ho sabem, les coses canvien, no? Doncs també les coses canvien a vegades per tenir moltes menys eines de les que es tenien llavors. Llavors no es pot jutjar amb la mateixa mirada. Parlem una mica de mobilitat. Vostè estava a favor de l'ampliació de l'aeroport de Barcelona? Sí, sí, sí que hi estic a favor. Crec que és molt important tot el que afecta a les estructures i a les infraestructures com a país encara més, i hem de poder ser capaços de, tot i que els aeroports de Girona, de Reus, etc., poden ser capaços d'aglutinar tots aquests vols més de mitja distància, si me permeteu, eh? I hauria de ser així. No té sentit que a Barcelona hi hagin aquests vols de baix cost a totes les capitals europees. No en té cap, és una gestió nefasta, això. S'hauria de traslladar en aquests aeroports que sí que ho poden assumir. Però sí que és cert que també hem de poder fer aquests vols transoceànics amb garanties i que no hi hagin problemes d'això, de que quedin col·lapsats, no? Però amb prudència, és a dir, la que sigui necessari per tenir aquestes, per cobrir aquestes necessitats que té el nostre país. És a dir, tampoc, no crec que sempre la solució sigui construir, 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 construir. A vegades s'ha d'actuar amb més intel·ligència, no? I poden haver-hi fórmules, no? Però jo crec que sí que convenia, que convé. Ja. Que convé. I amb l'AP7 què hem de fer? Perquè a vostès això els afecta de ple. Sí, amb l'AP7 estem tenint un problema i en aquí jo crec que hi ha poca valentia del govern espanyol d'establir un sistema de vinyeta arreu. Ja està. Jo hauria perquè això de vol dir que trauria cotxes una altra vegada de l'autopista. Sí, i que se gestionaria. És a dir, no els trauria, perquè n'hi ha que no es, bueno, poden treure. Per exemple, tots els camions i cotxes que ens venen del nord del sud d'Europa i que només passen i van al sud de Catalunya, home, aquests, és que fins i tot ells, aquestes persones, aquests usuaris, aquests camions, aquests transportistes de mercaderies, ho veuen incomprensible que no se'ls hi faci ni pagar una taxa, una vinyeta. És que ni ells ho entenen. Vaja, feliços, no? Però abans agafaven l'eix, no, i havien d'anar cap al centre de la península, cap a Portugal, etc. No? Sí, però és a dir, no té explicació que no s'ajudi al manteniment d'aquestes infraestructures tan bàsiques, podent traslladar cert part del cost, fins i tot, sí, ja no dic ni els ciutadans d'aquí, ja dic els que passen. Però, per tant, titular, l'alcaldessa de Girona vol que tornin els peatges a la P7. No, l'alcaldessa de Girona diu que com que hi ha una gestió tan ineficient per part de l'estat espanyol dels recursos, crec que per força s'haurien d'implementar les vinyetes, però que no són prou valents perquè només pagàvem a Catalunya i a Espanya no es pagava enlloc. I llavors no tenen la valentia d'imposar la vinyeta, com es fa a tota Europa, per cert, reclamat per Europa que es posi la vinyeta a Espanya. Sí, sí. Reclamat, sí, sí, per tant, no dic res estrany. Sí, sí. Doncs com que no tenen la valentia de fer-ho, jo dic, home, tinguin la valentia de fer-ho. I uns horaris millors pel tren d'alta velocitat, no?, entre Barcelona, sí, i Girona. Sí, això sí. Jo m'he queixat moltíssimes vegades, també per escrit,
he fet requeriments, se'm va dir al principi... Al principi l'excusa era el tema de que faltaven maquinistes, però vaja, ja no cola, perquè ha passat el temps, no cola, no ens creiem res directament. Aquesta línia, que és la més eficient de tot l'estat espanyol, que és Figueres-Girona-Barcelona, que per cert va ser de les últimes que es va fer, tot i ser la més eficient. Sí, sí, doncs, la van anar fent en trossets, sí, en trossets que hi pujaven 10 persones, que hi pujaven 10 persones, però és igual, Figueres-Girona-Barcelona, sí, sí. no, podíem esperar. La connexió amb Europa podíem esperar. Sí, sí. No hi havia cap problema, vam esperar, i és vergonyós. Sí, és vergonyós. Jo, per exemple, per anar al Parlament, els dies que hi he d'anar, per venir a Barcelona, me va molt bé, perquè és que són 39 minuts, és que és extraordinari. I moltes vegades l'agafava, però clar, com que ara ja no sé quan puc tornar, i potser el no sé quan puc tornar vol dir 3 hores d'esperar, te fan inviable l'anar-hi, també, bueno, no? I així està l'autopista, com està, també. I així està l'autopista. Home, clar, lògic. És nefasta la gestió. Ens haurien de cedir la gestió a Catalunya de tot el sistema ferroviari. Ho dic de debò, perquè els ferrocarrils de la Generalitat funcionen molt bé i la gent està satisfeta. I, per tant, crec que podríem gestionar, que ens donguessin els recursos necessaris per fer-ho, però estic segura que gestionaríem millor, perquè des de la proximitat, jo dic com a alcaldessa, des de la proximitat es gestionen millor les coses, veient les necessitats concretes, no? I aquí la veritat és que crec que convindria aquest traspàs. Com ha quedat explicat durant l'entrevista, Marta Madrenas és també parlamentària al Parlament de Catalunya, és diputada per Junts, i això ens obre la porta a parlar de política nacional, i en aquest sentit... Doncs la cosa és, si estem en el postprocés, si allò ja s'ha acabat, què fem amb la taula de diàleg, però sobretot quina afectació podria tenir això en un govern de coalició entre Junts i Esquerra? Són moltes preguntes, eh? Sí. Estem en el postprocés? No. Estem en ple procés. Que és cert que es veuen dificultats d'avançar? Sí. La repressió és duríssima. I de fet crec que fins i tot hem arribat tots plegats a banalitzar la repressió que s'està vivint. Estan passant coses molt dures, molt bèsties, que directament els drets més fonamentals de les persones que fa... Ho diu pel Pegasus, per exemple. Per exemple, que fa 10 anys o 15 anys no ens véssim pogut mai imaginar, com Blade Runner, allò, he vist coses que mai hagués gosat somiar, estan passant ara, i a mesura que han anat sent dures i bèsties, ho estem banalitzant. I ho estem interioritzant com una cosa normal, com un nen petit que el renyen i que el castiguen cada vegada que en fa alguna, però cada vegada aquesta alguna és més mínima i igualment el càstig està sent brutal. El que és fort és que el càstig està sent brutal per a algunes persones que estan sent represaliades, ja superem les 3.000 persones, i això és terrible. I que ho normalitzem, ho trobo terrible. Qui ho està normalitzant? Tothom, la societat en el seu conjunt. La societat en el seu conjunt, sí, sí. I l'espanyola, que a vegades, quan passa alguna cosa que ja no afecta Catalunya, ara, per exemple, el que està passant ara pels comuns, doncs ara ho troben terrible, que s'estan conculcant tots els drets més fonamentals de les persones i tal. Ara sí, no? Però... quan tocava d'altres col·lectius, no. I el govern de la Generalitat ho està normalitzant? El govern de la Generalitat a vegades pot semblar que ho pugui estar normalitzant, que no és així, que no és així, jo entenc que no és així. El govern de la Generalitat ha de gestionar els recursos que té, els pressupostos que té, i ha de gestionar-ho. I a vegades això suposa, doncs bé, que sembli que hi hagi certa normalitat, però no és així, és que és la seva obligació. És com si me diguessin a mi, alcaldessa de Girona, vostè... ho ha normalitzat, jo no he normalitzat res. Ja els hi dic que quan convingui seré la que estigui al davant de tot, com ho vaig ser en el seu moment, i ho tornaria a estar, en el paper que sigui. Però jo he de gestionar la ciutat, i el govern ha de gestionar Catalunya. Ara, el govern de la Generalitat i ho fa, i el Parlament i ho fem, hem d'explicar bé les coses, i hem d'explicar bé per què no estem podent dotar el nostre país de l'estat de progrés i benestar que es mereix, i que ell mateix crea, amb els seus propis recursos. I això ho hem de saber explicar, i això no hauríem de parar d'explicar-ho. I no s'explica. O poder no en sabem prou. Ja. Poder no en sabem prou. Ja. I amb la taula de diàleg? La taula de diàleg, doncs,
A veure, és que hem d'analitzar els resultats i hem d'analitzar la creació i hem d'analitzar els resultats. Llavors, forçosament n'he de ser crítica aquí, no? Perquè la creació ja va sortir doncs, ja malament, no? I les coses que comencen malament ja és molt estrany que acabin bé, no? Tot podria ser, però és molt estrany. Comença malament perquè se'ns aveta les persones que des de Junts proposàvem primer per seure en aquesta possible taula que nosaltres no entenem que ha de ser de diàleg, sinó de negociació, que ja és un segon naixement complicat. I el tercer és que només hi ha dos temes a tractar, no n'hi ha més, ni mig més, ni mig. Amnistia i com exercim el dret d'autodeterminació. Si es va parlar de d'altres coses, això ja no és una taula de negociació, per tant, aquí no tinc res a dir. Si es van a parlar d'altres coses, que tothom parli tant com vulgui. Com a taula de negociació ja no va néixer com a tal, perquè tampoc es pot obviar a un actor també essencial en la política d'aquest país, en aquest sentit, com a la CUP, també, com a la CUP, acabar de decidir, no, però crec que tots els actors hi hauríem de ser, no? Però és que després, el que ha passat, jo ja no puc qualificar-ho, vull dir, no s'ha fet res. Tot, és a dir, no, ha començat malament, no s'ha parlat de res d'autodeterminació ni de res de l'amnistia, per tant, escolti, que facin, no sé com dir-ho, però confiança de bueno, que això els pugui... Els indults sí que van passar. Bueno, jo no sé què ha passat amb els indults ni exactament a canvi de què hi ha, si vostè ho sap, ens ho expliqui. A canvi vol dir entre el govern català i l'espanyol? No, amb el govern català no hi ha hagut cap negociació de res d'indults. Si de cas, amb els membres d'Esquerra que... No sé, jo no sé, jo no sé què s'ha negociat o no amb indults, ni no. Jo no sé, jo el que veig... Però s'han concedit. És que s'ha aprovat... Vale. Però jo no sé quina negociació hi ha i si hi ha hagut acords i si s'han acordat, depèn de què. Jo ho desconec. Si algú ho coneix, jo no. Però creu que Esquerra ha pactat amb el govern espanyol alguna cosa a canvi dels indults? Jo ho desconec. Jo ho desconec, jo no vull fer conjectures, cadascú pot pensar el que vulgui. Hi ha uns indults parcials, uns indults reversibles, uns indults, d'aquests indults de porta't bé, que si no, a veure què fem, uns indults insuficients. Per cert, són aplicables a Carles Puigdemont, com suggeria fa uns dies el ministre de Cultura, Miquel Iceta? Jo aquí diré el que diu el mateix president Puigdemont, és ell mai ha parlat de que ningú hagi de parlar sobre els seus indults. Ell, pel que està lluitant, és per l'amnistia i per exercir el dret d'autodeterminació, per tant, diré exactament el que diu ell. Ja. Que això voldria dir que vindria aquí, seria probablement detingut, jutjat i després perdonat. Jo és que no vull fer conjectures d'aquestes perquè quan el mateix protagonista diu és que no parleu en el meu nom de res d'indults perquè ni els he demanat ni és el que estic pel que estic jo lluitant. Jo estic lluitant per una cosa completament diferent, llavors no puc. Molt bé. En aquests moments tenim una situació entre Esquerra i Junts a propòsit de la situació que es pot agreujar processalment de Laura Borràs, de la presidenta del Parlament. Esquerra Republicana ha anat fent un crescendo que va començar amb Marta Rovira, després Marta Vilalta, la mateixa presidenta Forcadell i finalment fa pocs dies el president de la Generalitat dient si estigués Esquerra ja li hauríem dit que abandonés el càrrec. Què és el que hauria de fer Laura Borràs? Jo el que no diré és el que han de fer els altres, per tant, que cadascú defensi les seves tesis, per tant, no me posaré a analitzar ni a valorar el que està fent el soci de govern de Junts. Jo sóc advocada. I em sap greu dir que tinc una deformació professional intensa cap a la presumpció d'innocència. I aquest no és un tema menor. La presumpció d'innocència i la seguretat jurídica no són temes menors. Són temes essencials perquè un sistema judicial també es pugui considerar mínimament democràtic. Per tant, no és qüestió d'opinar o no d'allò, és que estic més o menys a favor de la presumpció d'innocència. No. 100% absoluta i essencialment considerant la imprescindible, perquè si no, mai s'aconseguirà un sistema just
de justícia. Ja, aleshores, perdoni, l'article del Parlament que preveu que un diputat que estigui imputat en un cas de corrupció ha de plegar, ha de suspendre temporalment, és un error. Si ara apareix una norma que diu que les dones d'entre 20 i 23 anys han de ser esclaves de no sé què, diríem tots, perdó? Els drets fonamentals de les persones estan per sobre de tot, fins i tot de normes injustes, o fins i tot de normes que es poden interpretar-se. No. Què està per sobre de qualsevol norma? Els drets fonamentals de les persones, i això no hi ha discussió possible. La pròpia norma màxima nostra, la Constitució, determina que per sobre de tot, i que tots els jutges han d'interpretar-ho tot prioritzant aquests drets, la seguretat jurídica, la presumpció d'innocència. Per tant, clar, amb una advocada no li digui què ha de prioritzar, sens dubte. Per tant, presumpció d'innocència, aquest article no seria d'aplicació, jurídica, tot i que està allà. A veure, ja hi ha alguns informes jurídics que ho diuen. Ja n'hi ha, no ho dic pas jo sola, i de, bé, de persones solvents, molt solvents jurídicament, que formaven part del Parlament i no pas precisament de l'òrbita de Junts. Ja està. I ja hi ha aquests informes, i és que me semblen molt lògics. Però, a part d'això, que això seria, si ens trobéssim en una situació de normalitat en aquest país, jo estaria dient això. Presumpció d'innocència i seguretat jurídica al mil per mil, o s'enfonsa tot el sistema judicial. Jo estaria dient això. I, per tant, en qualsevol norma que hi hagi en què s'ha de trobar què predomina, és evident. Diu una altra cosa, vaja, és que m'assembla impensable. M'assembla impensable. Però és que, a més, no ens trobem amb una situació normal. I jo, clar, amb aquest temps han passat per les meves mans, fins i tot per temes municipals que ja estan evolucionant i tal, també per el tema de l'1 d'octubre, quan la Guàrdia Civil i quan la policia van anar, per diversos temes, també el de, he pogut llegir el judici, tot el tema de Tamara Carrasco, dels CDRs. O sigui, la invenció, però així, i ho dic així perquè en temes fins i tot nostres, invenció, però tal qual ho dic, d'alguns atestats de la Guàrdia Civil, amb unes fabulacions, amb unes literatures que no saps ni com se'ls hi ha pogut passar pel cap en algun redactor, dir coses com les que han dit i que han posat per escrit en alguns atestats que jo he vist, sempre contra independentistes, sempre contra independentistes, jo ho he vist, no m'ho explica ningú, ho he llegit. No m'adona cap mena de fiabilitat, cap atestat que faci cap a cap independentista la Guàrdia Civil. I ja ho dic així, cap. Per tant, no em crec res del que diu. Llavors, jo crec que quan estem en una situació com la que estem, amb una repressió tan brutal que s'està normalitzant o banalitzant, ja és el súmum de la normalització o de la banalització, siguent conscients del que ha arribat a escriure la Guàrdia Civil de ciutadans normals el dia de l'1 d'octubre, que semblava que anaven a donar cops de cap contra les porres, és que ho deien, que s'abalançaven contra la porra del policia, per favor, i això ho hem llegit, i d'altres brutalitats, o que construïen bombes, sisplau, algú que realment està pel que ha d'estar defensant la independència per sobre tot, protegint-nos tots d'aquest estat repressor que utilitza totes les cloaques, i ara ho estem veient, les clavegueres, hem de donar crèdit a això, sisplau? Jo no ho puc entendre. Per tant, cadascú que defensi en qui creu i en qui no. Si creu en la Guàrdia Civil o no. Si creu que hi ha repressió de veritat o no. Si creu que s'estan utilitzant les clavegueres de l'Estat o no. Cadascú que prengui les seves decisions. Jo tinc clares les meves. I ni me crec res del que diu la Guàrdia Civil respecte a la presidenta, la molt honorable presidenta Laura Borràs, i a part crec que estem vivint aquesta situació de trencament total de la presumpció d'innocència i la seguretat jurídica. Per tant, no creu que hagués de plegar, fins i tot en el cas que li haguessin obert un judici oral? Per tot el que li he dit.
És a dir, és que no estem ni en una situació normal, ni és una norma, és que és una norma que no, que es veu, que vulnera, aquesta norma vulnera el dret fonamental, el principi fonamental de presumpció d'innocència i de seguretat jurídica, les dues coses. Per tant, quan destacadíssims càrrecs d'Esquerra diuen que s'hauria d'anar per tant, estan normalitzant la repressió? Cadascú que faci el que cregui i que fonamenti les seves decisions amb els seus, no sé, amb els seus anàlisi. Mm. Jo li puc fer el meu d'anàlisi com a jurista. Mm. Jo tampoc he demanat que l'alcaldessa Colau dimiteixi, eh? Jo tampoc ho he demanat. Que, escolti, que s'expliqui, ni tampoc he demanat que d'altres, jo tampoc. Vull dir que el tema de la presumpció d'innocència, cuida, alerta, eh? Que és molt bèstia, però a sobre hi ha tot l'altre. El rei Felip i la princesa de Girona han vingut a Barcelona sense entusiasmes, però sense incidents tampoc. Van anar a Figueres, bueno, la princesa va anar a Figueres, al Museu Dalí, vostès no els volen a Girona. Això ha d'evolucionar, ha de canviar algun dia? Home, a mi m'agradaria molt que canviés, perquè això voldria dir que ha demanat perdó per el seu discurs de la por ellos del 3 d'octubre. És l'única condició o l'únic condicionant que els ciutadans de Girona hi veiem. És a dir, va fer un discurs vergonyós, totalment de part, també un altre cop conculcant tots els drets fonamentals de tots, la llibertat d'expressió, és a dir, tot. I ho va... li va donar validesa, li va donar solvència, com a cap de l'Estat. Llavors, quan demani perdó, després ja hi haurà els que són republicans i els que no, i cadascú doncs, lliurement expressarà el que vulgui, no? Però ja no serà aquesta ofensa tan greu cap a la ciutadania de Catalunya. Això és, per dir-ho així, doctrina de l'Ajuntament de Girona, o l'alcaldessa Puig, en el supòsit que guanyi les eleccions i governi, pot decidir el que vulgui pel que fa a la presència del rei? Jo estic segura que seguirà amb la mateixa... línia. En la mateixa línia, ja. Què li va semblar la visita a Figueres de la princesa? No sé, tampoc no ho vaig seguir, només vaig tenir coneixement que hi anava, guaiti. Doncs que vagin on te creguin que hagin d'anar i on te... És Marta Madrenas, amb qui hem tingut ocasió de repassar no només qüestions de la seva ciutat, de Girona, sinó també del nostre país, en tant que diputada de Junts, en uns moments en els que la política continua, la política catalana continua buscant, sobretot l'independentisme, un rumb pels seus objectius, sense que la brúixola sembla que acabi de marcar exactament un camí clar, almenys, i compartible per una immensa majoria. Però en qualsevol cas són les coses tal com estan. Alcaldessa, moltes gràcies per haver vingut. Moltes gràcies a vosaltres. I a vostès també per haver-nos vist, i si ens volen deixar els seus comentaris seran benvinguts al peu de la finestra, on han seguit aquesta entrevista, des del plató de l'Ara fins a una pròxima ocasió.